Tot d'una, van veure un ocell negre que volava a prop d'ells i que de tant en tant s'aturava. Semblava que els volgués indicar el camí. El van anar seguint i van arribar a una caseta construïda de dolços, bombons i altres llaminadures. Com per tots és sabut, la història d'en Hansel i la Gretel és un exemple clar de fraternitat i col·laboració entre germans, sigui quina sigui la situació d'adversitat. Aquesta fraternitat és la que vam copsar el meu company Vicenç i jo, gràcies a Fanoc, el dia que vam conèixer als Bessons de Cervera, el Miquel i la Maria. Ens van convidar a passar el matí a Agramunt, a Torrons Vicenç, i allí vam gaudir d'una estona molt dolça, molt divertida, i la Maria i el Miquel van disfrutar de ser nens sense preocupacions, envoltats de torrons, de xutxes i de xocolata. I el meu company Vicenç dona fe que tot estava molt bo. Per això és tan important i tan necessària una petita col·laboració de tothom, per a tants nens i joves i, sobretot, per donar suport a aquestes famílies en el trànsit d'aquesta malaltia. Col·labores? T'hi esperem.